El cineasta Manel Raga, el Departament de Cultura i els ajuntaments d'Ulldecona, la Sénia, Amposta, Roquetes i Tortosa han presentat Victòria en Savoy als instituts, una iniciativa educativa i cultural que té com a objectiu apropar el cinema d'autor al jovent. En aquest sentit, el projecte es realitzarà primerament dintre dels centres educatius perquè després l'alumnat pugui presentar les projeccions obertes al públic que es faran en aquestes localitats. Cal destacar que aquestes sessions comptaran amb la participació dels directors i directores de les pel·lícules programades. Esta proposta deriva d'un cicle cinematogràfic que es fa a Ulldecona des de l'octubre del 2021, Victòria en Savoy, que és una referència directa als dos cinemes més importants que va tindre Ulldecona durant el segle passat. És un cicle que ha donat molt bon resultat i que ara el que es fa des d'Ulldecona, i en aquest cas de la mà del director Manel Raga, és exportar-lo a altres municipis de Terres de l'Ebre a través dels seus instituts i, per tant, en una voluntat educativa, en una voluntat formativa, en una voluntat pedagògica de foment del coneixement i, evidentment, artística, perquè estem parlant del món del cinema. I se tracta de dinamitzar aquesta vida cultural de Terres de l'Ebre, que el que és el cine comercial el té més present, però el cine d'autor potser li falta una mica més d'espenta. Tenim persones al territori que estan treballant en aquest món i que se mereixen ser reconeguts, però per això és necessari també fer difusió del que és la disciplina en conjunt. No? Intentarem treballar una sèrie de pel·lícules seleccionades, no? Que es treballaran primer als instituts, i en aquest cas normalment seré jo la persona que aniré a presentar la pel·lícula, la veurem, la comentarem, generarem debat i intentarem construir doncs, una sèrie de preguntes, no? Entre els alumnes i jo mateix, i després seran ells els propis encarregats de que la sessió pública, que es faran aquestes sessions públiques al voltant dels pobles que hem dit, seran ells qui presentaran la sessió, els encarregats de presentar-la i també després d'acollir una mica el director participaran els directors de les pel·lícules i allí generar també aquest contacte.